Compra al comerç de proximitat de Girona a través d'internet. Descarrega't l'aplicació La Compra i realitza comandes als comerços de Girona. Cerca per ubicació, comerç o categoria. Afegeix els productes a la cistella i fes la comanda. Segueix en temps real l'estat de la teva compra i rep-la a casa o recull-la a la botiga. Compra a Girona. Col·laborem amb el comerç local.